Bé, sobre la sessió, bon dia a tots i a totes, Corporació Municipal, representants del teixit associatiu de Mislata, veïns i veïnes, benvinguts a la nostra casa de la vila en el dia gran dels valencians i valencianes. Un any més, este solemne saló de plens s'obri de bat a bat les portes a la ciutadania i als col·lectius i molt especialment a les comissions falleres i festives. Gràcies per la vostra generositat continuada amb la nostra cultura per realçar este dia tan important per a la nostra ciutat i per a la nostra comunitat. Venim per a retre homenatge a la nostra efemèride el dia 9 d'octubre, una data que per als valencians i valencianes es presenta com una festa que exalta la nostra unió com a poble, una consolidació dels nostres arrels tan plurals i abundants com les terres que ens envolten i ens enriquissin. Però també és un dia per a mirar cap al futur i demanar la consideració que mereixem com a regió. És un dia de reivindicació des de la fraternitat, de tractar-nos d'igual a igual sense oblidar la solidaritat i els bons valors que ens permetran créixer i progressar com a poble. La nostra terra ha sigut sempre un exemple de treball, constància i creativitat al llarg de les èpoques. Des de la València musulmana, que ens va ensenyar a ser líders en la fabricació de teixits com la seda, a l'aprenentatge de l'artesania ceràmica, o més recentment la investigació en l'art autòcton de la pirotècnia. I així hem arribat fins a la recent revolució industrial i tecnològica des del creixement i del coneixement i la universitat que ens ha convertit en una regió de prosperitat, de riquesa productiva i d'enorme potencial social. Sempre hem demostrat que junts som capaços d'aconseguir moltes coses i hem après a estar al costat de qui ens ha estret la seva mà, els seus braços per ajudar-nos a fer-ho. Així hem après a abraçar a qui ha necessitat la nostra ajuda, a defensar les persones i la seva igualtat. En aquest sentit, juguen un paper fonamental les institucions de l'Estat, tan necessàries per a garantir l'equitat, la convivència i el respecte als ciutadans i ciutadanes de diferent procedència, que pensen diferent, senten els arrels de manera pròpia i parlen diverses llengües. Totes les persones són benvingudes a la nostra comunitat i especialment a la nostra ciutat. Som pobles i ciutats d'un país obert i integrador, apassionat pels nostres costums i la nostra tradició, però també som acollidors de famílies que han vingut a València buscant un avenir d'oportunitats i les han trobades. A tots ens ompli de felicitat aquesta diversitat que hem assolit com a societat. Tenim molts reptes per davant i hem de continuar exigint allò que ens pertoca. Hem de continuar dient ben alt i clar que València mereix millors infraestructures com el corredor mediterrani, tan necessàries per a unir persones, per a obrir portes a la nostra economia i per a aconseguir acostar distàncies entre pobles i ciutats. Així mateix, el creixement ha d'anar acompanyat d'un finançament just que ens permeta desenvolupar més plataformes assistencials, nous serveis i atencions, augmentant el pes que tenen els pilars fonamentals de qualsevol societat, com són els serveis socials, la sanitat, l'educació i la cultura. Uns pilars fonamentals que així a Mislata continuem reforçant, continuem defensant que la política i la gestió dels governants ha de mirar pels desfavorits, que ha de preocupar-se per les famílies i que no pot deixar darrere a ningú. Per això, donarem un impuls a les polítiques socials i d'igualtat, un impuls que ens portarà a obrir en poques setmanes nous recursos d'ús públic per als joves, per als estudiants, per a les persones amb diversitat funcional, per a les associacions i també per als majors de la nostra ciutat. Amics i amigues, estem vivint uns moments difícils i de canvis. Està canviant ràpidament la societat i la política, i aquests canvis afecten directament a les administracions que han de vetllar per mantenir vigents les garanties de la democràcia i les seues llibertats de la llei i les normes de convivència. I davant aquest desafiament no podem oblidar-nos que la unió fa la força, que la llibertat d'un poble acaba quan comença la del poble veí i que hem d'aprendre a refer els acords
que ens conviden a l'enteniment en pau, a la tolerància entre cultures diferents a la nostra, a les banderes de diferents colors. Avui homenatgem la nostra Reial Senyera, però sense ànim de confrontar-la a cap altra. Avui sonarà el nostre himne, fent palès que n'existeixen d'altres, en altres terres, i que així volem sentir-lo tots i totes. I voldria fer una reflexió al voltant d'aquest dia tan important per a la política valenciana i per a les nostres institucions com a motors reformadors de la nostra societat. Hem de lluitar pel progrés de la nostra terra, per guanyar un futur millor, però també la política ha de servir per a sanar ferides i buscar un marc de convivència plural, divers i respetuós, un marc democràtic que tant d'esforç va costar als nostres avantpassats, un projecte comú en el que poder dialogar i entendre'ns. Hem de fer de Mislata i de la nostra terra un espai de convivència modèlica, on poder expressar tant allò que no és just com les alegries del progrés, però sempre tots a una veu. Acabe amb els versos en castellà de Blas d'Otero que en un dia com avui reflectixen el sentiment de la col·lectivitat i la importància del diàleg i la paraula front a qualsevol maximalisme. Escribo en defensa del reino, del hombre y su justicia. Pido la paz y la palabra. He dicho silencio, sombra, vacío, etc. Digo del hombre y su justicia. Océano Pacífico, lo que me dejan. Pido la paz y la palabra. Muchas gracias y buenos días. Feliz 9 de octubre.